Bon dia a tots i benvinguts a P de què, Pau? Bueno, podria ser P de pastís, P de pastilla, P de prostituta. Però, sobretot, P de podcast. És un programa que avui comença, que avui fem el primer episodi. Fem la presentació una mica xunga, perquè la veritat, com podeu veure, és molt rudimentari tot. Hem tingut problemes de tot tipus. És la meva veu per començar. Bueno, Pau, explica, si vols, explica a la nostra audiència perquè està tot tan caòtic avui. Bueno, doncs perquè primer, a veure, és el primer dia, és normal, suposo, no? O sigui, estem provant l'equip, és el primer cop que muntem tot això, el plató també és nou per nosaltres. I també, bueno, podeu veure que tenim els micros a les mans. Això és perquè la Facultat de Lletres de la UDL té moltíssims micros, moltíssimes càmeres, però no tenia un peu de micro. Aquest pressupost no sé cap on va, però... Segur que no va a ajudar els alumnes a pagar les coses. Bé, això ja ho sabem. I tampoc a pagar viatges ni excursions. Però bueno, a tot això, Pau, tu i jo hem començat el podcast pel TFG, principalment perquè si no ens haguéssim posat mai. Presenta't una mica a la nostra nova audiència. Bueno, jo me dic Pau, soc de Lleida, tinc 22 anys, faig un 43 de peu, tinc una tortuga i no sé. Tens una tortuga? Ah, sí? Sí, claro, tinc una tortuga, tio, es diu Kiwi. Sí. Vaya nom de merda, tio. Sí, bueno, tens la meva germana. Bueno, i tinc una germana. No sé, és que els meus gustos a la penya no interessa, què vols que et digui, no? Bueno, sí, Pau, hi ha gent que li interessa més que a mi, no? Bueno, jo crec que no gaire gent, però bueno. Què ens pots contar de tu, Colau? Bueno, jo sóc el Colau, vinc de Mallorca. No ho havíem notat. La millor illa de totes. Bueno, tinc 22 anys. Tinc 22 anys, sí. I bueno, vaig començar a estudiar aquesta carrera perquè, jo què sé, vaig decepcionar els meus pares d'alguna manera i no sabia com. Però m'agrada el furbo i Som homes, no? el bàsquet. Sí, som homes, Sí. si no ho havíeu notat. Sí, si no ens agraden les tetes, el furbo, els I cotxes, els cotxes. i l'aceite de motor i les tetes gordes... Com estàs agafant el micro? Tio, pues amb la puta mà, com A veure. collons he d'agafar? Pels oients de Spotify, el Pau no sap agafar un micro. Sí, pues A clar veure, que no. tens la sortida cap on toca? Sí, vale. Parla-li més de costat, no? I parli de... Perdó, és que me Te cargo, recorda. me cargo en forma de falo i me quedo tonto. Sí, perquè no sé per què, el teu sona més fluix que el meu, però bueno, també és perquè jo projecto molt de veu. Sí. Bueno, avui la presentació, una mica, nosaltres dos vam començar aquest podcast perquè ens avorríem, bàsicament. Bueno, és algo que nosaltres passem moltes hores al bar, ara ja no tant, perquè pues, bueno, estem de pràctiques i és un altre rotllo, no? Però durant classes passàvem bastantes hores al bar, se podria dir, era Sí, una mica titulars del bar. I bueno, pues vam dir, parlem massa de molts temes, de moltes coses. Per què no provem a fer un podcast, tio, que ho escolti la gent, a veure si li fa gràcia? Perquè, clar, a nosaltres som homes i ens és graciós tot és graciós, Literal. tot ens fa gràcia, saps? I diem, bueno, potser a la gent pues, també li fa gràcia. Pista, no? No hi farà gràcia, però bueno. Jo crec que tampoc, però... Anava a explicar, ja que avui és la presentació, com ens vam conèixer tu i jo. Per desgràcia vam triar No fer ho facis, periodisme, tio. vam triar fer periodisme a Lleida i ens vam conèixer a un pub, bàsicament. És veritat, al Fissure. Pels no, que... no, al, Sí. al pub refugi. Ah, no, perdó, al refugi. Al Ui, puto refugi. ho tenia sobreoblidat. Saps quanta gent ha anat al refugi després d'aquell dia? Jo crec que ningú. Ningú. Jo crec que ha tancat, de fet. No ho sé jo, Però bueno. segurament. Bueno, Pau, tu jugues a bàsquet. Bueno, ho intentes. intento. La setmana, aquest dilluns, va ser aquesta setmana, Què va passar aquest dilluns? que vam anar a jugar a bàsquet. Sí. Quasi m'he trencat una cama perquè estic... Bueno, perquè estàs una mica que petes. Exacte. Com els micros. Però bueno. Però bueno. Però ens ho vam passar molt bé i algun dia veureu fotos nostres jugant a bàsquet. Espero. O no. Jo crec que no. Bueno, acabat la petita introducció al podcast, que petit ha durat 5 minuts. Bueno, sí, va. Anem una mica a què fotrem aquí, no? Al tajo. Porfa. A veure... Que se mos hace tarde, tío. Que vull al bar. Sí, de fet. Nosaltres dos serem els copresentadors. Sí, Ho farem exacte. el millor que puguem. Això és veritat. Bueno, intentarem ser entretinguts. Però portarem un entrevistat diferent a cada programa. Intentarem. Un o dos, això tenim possibilitat de dos. Ja veurem què tal surt. Sí, bueno, depèn del material de la UDL, no? Depèn de si aconseguim 4 peus de micro. Sí, bueno, això també. I bueno, pues, els entrevistats no farem la típica entrevista perquè tampoc és plan de
Bueno, i tu per què vas començar al món de la música? Bueno, pues ens és igual, en realitat. Farà una mica de tertúlia amb entrevista, que és una cosa que està bastant de moda. Bueno, tio, pues si està de moda ho hem de copiar, no? Si no, les visualitzacions no pugen. No? Si no, no puja res. I volem cobrar, que és el més important. Claro, això. o sigui, sisplau, Per pagueu-nos. això, una tertúlia amb una petita entrevista. I portarem, pues per l'entrevista, portaré jo, notícies. El Pau Sí. em passarà algunes, però que es Sí, presentaré claro. jo. I el Pau, saps el que faràs? T'has preparat el que has de fer? Vols que t'expliqui jo el que has de fer? Explica-m'ho, dis-m'ho tu. Segons la meva escaleta, Estic nerviós. ha de fer una secció de dades de la setmana, que no sé si Sí. això, quantes setmanes durarà. Potser la canvies. No, això, a veure, clar, això se compaginarà amb les notícies. Si tenim moltes notícies, pues, o igualment amb les dades, si tenim moltes dades, pues amb les notícies s'haurà de reduir. Això anirà tot sobre la marxa. Sí. Després, un horòscop. Ui l'horòscop, ui l'horòscop. Se viene fuerte. Jo a l'horòscop tinc zero coneixement de lo que farà. Bueno, en realitat tenim zero coneixement de lo que farà l'una i l'altre. No, Exacte, zero no, claro, però o sigui, molt baix. O sigui, la cosa és que ens hem preparat una mica de sorpresa, no? De, a veure què me portarà l'altre, a veure com me surt, Què farà? com me sorprèn, clar, Què farà com me demà? deixa davant de les càmeres. I jo crec que serà una mica interessant aquest Home, jo experiment. d'horòscop tinc moltes ganes perquè te conec. L'audiència no te coneix, Clar, és que l'audiència no em coneix. però jo sí que te conec i estàs fatal del cap. Bueno, Bueno, home, què més? És que me n'acabo de donar que estan sonant molt els greus. perdó. No. És que tu depèn de quan te fiques el micro o sona més fort o sona més fluix. No sé què li està passant a la merda aquesta. No passa res. És el primer episodi. Els altres seran millors. Esperem. Sí. Perdó, que se m'ha anat totalment. Estic fatal. El final del podcast. Què serà el final del Exacte. podcast? Pau. Vale, pues al final del podcast tirarem una pregunta l'un a l'altre de, pot ser la nostra idea personal, pot ser d'alguna cosa així que es conegui poc, i a l'iniciar, o sigui al començament del pròxim podcast, aquesta pregunta la resoldrem. Així us tenim enganxadets. És literalment el cliffhanger definitiu.